Ei, hola, com esteu? Avui parlarem del canvi climàtic. Segur que us sona, que n'heu sentit a parlar, oi que sí? Clar, tothom en parla, perquè és un problema molt greu, que ens afecta a tots. Però, per parlar del canvi climàtic, primer haurem de saber què és el clima, perquè hi ha molta gent que ho confon amb el temps. I no. El temps. El temps podríem dir que és el dia que fa en un moment concret, en un lloc determinat. És el que està passant ara mateix a fora. Per exemple, si ara mireu per la finestra i fa sol, direm que el temps avui és assolellat. Si veiem que plou, direm que avui fa un dia plujós. O si està núvol, direm que està ennuvolat. Si hi ha boira, si fa vent... Això és el que en diem el temps d'avui. El temps pot canviar cada dia. Fins i tot pot canviar en una estona, el mateix dia. Pot ser que al matí hi hagi boira i a la tarda surti el sol, faci sol. És el que ens expliquen per la tele. Fixeu-vos que del programa en diuen el temps, no en diuen el clima. Queda clar a què anomenem el temps? Doncs vinga, ara anem a parlar del clima. El clima és com sol ser el temps en un lloc determinat, en un llarg període de temps. Una mitjana del temps durant molts anys. Si a la teva ciutat o al teu poble a l'estiu hi acostuma a fer molta calor i a l'hivern hi acostuma a fer molt fred, d'això en direm el clima de la teva ciutat o del teu poble. Calorós a l'estiu i fred a l'hivern. El clima no canvia tan ràpidament com el temps. És a dir, si aquest estiu fa molta calor, és impossible que l'estiu vinent faci molt fred. O si a l'hivern ha fet fred, a l'hivern que ve no pot ser que faci molta calor. Però sí que pot canviar al cap de molts anys. En resum, el temps es refereix al que està passant ara mateix a fora, mentre que el clima és com sol ser el temps en un lloc determinat, en un període llarg de temps. Però ara tothom parla del canvi climàtic. Segurament haureu sentit els vostres avis que es queixen i diuen «Uf, quina calor! No recordo haver viscut un any amb tanta calor com ha fet aquest any». I tenen raó. Ja hem dit que en general el nostre clima trigava centenars o milers d'anys en canviar. Però recentment el clima està canviant molt ràpidament. Tots aquests canvis fan la vida més difícil a les persones, a les plantes i als animals. I la causa més important d'aquest canvi climàtic som nosaltres, els humans. Quan utilitzem combustible, com el petroli i el gasoil amb què funcionen els cotxes i les fàbriques, o talem els boscos per deixar espai a les ciutats o a les granges, alliberem gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera, a l'aire. Aquests gasos fan que el nostre clima s'escalfi. Mireu, normalment, quan els rajos del sol escalfen la Terra, part d'aquests rajos es reflecteixen de nou cap a l'espai, fent que la calor no augmenti tant. Però aquests gasos actuen com una gran manta que envolta tota la Terra, aguantant part d'aquests rajos, no deixant-los sortir cap a l'espai, i reboten una altra vegada cap a la Terra, escalfant-la cada vegada més. I això fa que la temperatura del nostre planeta cada vegada pugi i pugi més. Això és com si, quan estéssiu dormint, us anessin posant mantes i mantes i més mantes al damunt. Què passaria? Que al final us moriríeu de calor. D'això en diem efecte hivernacle. Sabeu què és un hivernacle, no? Un hivernacle podríem dir que és com una caseta generalment de vidre en la que s'hi posen les plantes a dins a l'hivern, perquè no es morin de fred. Allà dins conserven la calor, que no s'escapa,
i així passen l'hivern. Doncs ara, imagineu-vos que agaféssim la Terra i la poséssim a dins d'un immens hivernacle. Què passaria? Doncs això, que la temperatura aniria pujant i pujant i pujant, que és el que passa. I per això en diem efecte hivernacle. Així doncs, el nostre clima s'està tornant més extrem, cosa que provoca més onades de calor, fortes pluges, riuades, tsunamis, huracans, sequeres. Per sort, molts països del món estan treballant junts per lluitar contra aquest canvi climàtic. Però no sempre es posen d'acord. I ara, la gran pregunta. Què hi podem fer nosaltres? Què hi podem fer per frenar aquest canvi climàtic? Doncs hi ha moltes maneres fàcils en les que vosaltres i jo i tots podem ajudar a frenar el canvi climàtic. Podem posar el nostre granet de sorra, com reutilitzar les coses en lloc de llançar-les, en comptes d'anar amb cotxe, anar amb bicicleta o en autobús o a peu, gastar menys electricitat o consumir productes de proximitat. Això vol dir coses que es facin o es cultivin molt a prop de casa nostra. Doncs vinga, posem-nos-hi tots abans no sigui massa tard. I una última cosa. A la descripció del vídeo us he deixat un enllaç a una cançó que vaig fer que es diu Salvem la Terra i que parla d'això, per si la voleu escoltar. Ciao!